Hola nois i noies, benvinguts un altre dia, una altra setmana a aquest, al nostre canal. Espero que estigueu força bé i espero que estigueu preparats per una altra recepta. Què estarem fent avui? Doncs avui estarem fent galetes, però unes galetes de mantega una miqueta especials. Així que no m'enrotllo més, comencem! I comencem. Aquí tinc aquesta massa de galetes de mantega que vaig preparar ahir. Jo us posaré l'enllaç perquè sabeu com es prepara. I ara el que farem serà estirar-la. Agafem una mica de farina, el corró, i ara que la tinc estirada anem a tallar-la. He agafat aquests tallapastes en forma de flor, però a més també he agafat aquest perquè vull fer-li un foradet. I res, simplement anem tallant. I enmig li farem el forat. I mireu, aquí les tinc. I aquí també tinc una altra fornada i he aprofitat els cercles aquests que m'han sortit de les floretes perquè també faré galetes rodonetes. I ja tenim aquí les galetes després de 12 minutets. Algunes se m'han torrat una miqueta més, però bé, de moment anem a deixar-les així i anem a preparar el sucre. Posem un cassó al foc, afegim l'aigua i el sucre i deixarem que el sucre es desfaci. I volem també que se'ns evapori força l'aigua. I ara baixarem una mica el foc. I li afegiré una miqueta de colorant. He escollit el color lavanda i a veure com va. Uau! I mireu, ja està força espès, així que retirem. Agafem les nostres galetes, jo les he posat aquí amb una safata de forn i amb molt de compte de no cremar-nos. Fiquem el caramel a dins de les galetes. I ara simplement hem de deixar que s'assequi. I mireu com han quedat finalment les nostres galetes vitrall. La veritat és que jo pensava que al posar-li un colorant de color lavanda quedaria una miqueta més lila, però ens han quedat d'una tonalitat així taronja. Però bé, la idea era fer unes galetes vitrall i aquí les teniu, mireu, transparenten, veieu? Així que ja ho teniu, les nostres galetes vitrall. Bon profit a tothom. Molt bé, nois i noies, i fins aquí la recepta d'avui, la de les galetes vitrall. Espero que proveu a fer-ho, que us agradi, que m'ho expliqueu aquí sota, ja sabeu, els comentaris. Qualsevol comentari és benvingut. Aquí sota us deixaré la meva adreça d'Instagram i dit tot això, ens veiem la propera setmana. Adeu!